El Servei de Creixement de Plantes del CRAC està format per una sèrie d'instal·lacions que permeten el creixement controlat de plantes tant en terra com en cultiu in vitro, així com de cèl·lules i teixits vegetals. Amb aquesta finalitat, el CRAC compta amb uns hivernacles confinats amb un nivell de bioseguretat 1, que permet el creixement de plantes modificades genèticament. Per experiments que requereixen uniformitat o precisió o tenen necessitats específiques de temperatura i llum, el centre compta amb unes càmeres de creixement visitables i uns citotrons individuals molt precisos i òptims per a aquestes condicions. També tenim un laboratori d'in vitro en el qual comptem amb un espai per treballar amb un ambient d'esterilitat i comptem amb unes càmeres de creixement que tenen un control de temperatura i humitat molt precís.